Li volia preguntar de quina part del país és. Soc del Canadà. A veure si saps on és. Sé on és el Canadà. Hi he estat i tot. Has viatjat molt per ser un esclau. Solomon Northup és un violinista magnífic. Vaig néixer com un home lliure. Vivia amb la meva família a Nova York. Porta't bé amb la mare. Fins que un dia em van enganyar. Per en Solomon. Em van segrestar i em van vendre com a esclau. Què, noi? Què? Com et trobes? Em dic Solomon Northup. Sóc un home lliure i no tenen cap dret a empresonar-me. No ets lliure. No ets més que un fugitiu de Geòrgia. Went down to the river Jordan. El servent que no ha fet el que l'amo volia haurà de rebre molts assots. Ho diu la Bíblia. L'estat dels seus treballadors és horrible. Són propietat I meva. ho diu amb orgull. Ho dic tal com és. Parla! Puc fer el que vulgui amb la meva propietat. Mira aquí. T'he dit que vinguis! Fa uns dies era amb la meva família, a casa meva, i ara ho he perdut tot. Si vols sobreviure, parla poc i fes el mínim possible. Doncs jo no vull sobreviure. Jo vull viure. Vols dir que no, Solomon? He fet el que em va ordenar. Si no està bé és perquè les ordres no estaven bé. L'amo et va portar aquí per treballar i res més. Si no ho fas, rebràs 100 assots. Sé que representa ser l'objecte dels capricis de l'amo. Quan arribi el moment, Déu s'encarregarà de tots. Sobrevisc! No cauré en la desesperació i mantindré la moral alta fins que recuperi la llibertat. Era un home lliure, no un esclau més.